Les dades publicades per l'Ajuntament de Mataró i el Consell Comarcal del Maresme indiquen un bon balanç de la temporada turística 2013. Aquest estiu, la capital del Maresme ha incrementat un 4,2% el turisme exterior respecte a l'any passat. Més de 19.000 estrangers, pràcticament la meitat francesos, s'han allotjat als diferents hotels i càmpings de la ciutat. Això ha fet que el turisme representés el 13% del producte interior brut de la comarca. La principal causa de l'augment de turisme han estat les novetats com la del folletó Visit Mataró, repartit per les diferents oficines turístiques del Maresme, o la introducció del rus com a idioma a la visita guiada.